Senyor ministre català, jo també porto el llaç groc i cap demòcrata s'ha de sentir ofès davant d'un símbol que reclama llibertat, justícia, democràcia i també solidaritat amb aquells presos i exiliats que pateixen la repressió política que vostès estan aplicant. Potser el que ofèn, de veritat, és engarjolar polítics que compleixen un mandat democràtic, tot inventant-se realitats paral·leles i acusacions insostenibles que són inacceptables, com hem vist, a l'Europa de les llibertats. Potser el que ofèn, el sentit comú, és criminalitzar accions de protesta pacífiques i banalitzar el terrorisme com vostès fan. O potser el que ofèn és que et caiguin màsters del cel quan la resta de mortals han de suar per obtenir-los. El que segur que ofèn és la seva obsessió per voler tornar a l'Espanya en blanc i negre. Ofesos o no, però en tot cas preocupats estan molts companys de l'Eurocambra per la deriva antidemocràtica i, per tant, antieuropea del govern de Rajoy i de tots els que li donen suport. I és que la regressió en drets fonamentals que vostès estan provocant a l'estat espanyol afecta directament els valors fundacionals europeus. Una bona mostra d'aquesta preocupació és l'interès que ha despertat la plataforma de diàleg Unió Europea-Catalunya que presentem a Barcelona el proper 20 d'abril. Eurodiputats d'arreu de la Unió i de diferents grups polítics ens hem unit amb l'objectiu de reclamar una solució política al conflicte i aturar la repressió que està aplicant l'Estat contra ciutadans europeus. Senyor ministre, a la bandera europea les estrelles són de color groc. A veure si el PP i el seu europeisme de copet a l'espatlla ens prohibirà ara també la bandera europea.